Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central. A la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 25è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudiràs del màgic món de les 64 caselles. Qui us parla, Sergi Pérez, acompanyat avui a l'estudi pel Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Què tal, Vladimir? Hola, Sergi, com estem? Fantàstic. I també pel Lluís Orenya, jugador del Club Escacs Vic. Què tal, Lluís? Bona nit, Sergi. Molt bona nit. Doncs, si us sembla, anem a veure què ens depararà el programa d'avui. Vladi, què tenim avui? Avui tenim tres ítems importants. Primer entrevistarem, ja ho diré, el Jaume Galloso, que és membre de la Junta del Club d'Escacs Llinars, és membre de la Junta Directiva de la Federació Catalana d'Escacs, director de l'Open Internacional i d'ofici és professor de secundària. I llavors desenvolupa projectes d'escacs a l'escola. Després tenim aquí el nostre cinèfil de la casa, el Lluís, que ens porta alguna cosa que encara no sé quina és. I després un àrbitre internacional que es troba aquí a la taula explicarà la nova normativa que ha entrat en vigor a partir de l'1 de gener del 2022. Molt bé, doncs ja tenim en línia el Jaume Galloso. Què tal, Jaume, com estàs? Hola, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Fantàstic. Escolta, tu ara, com explicava el Vladimir, ets membre de la Junta del Llinars, a banda de totes les altres coses que ha explicat, que déu-n'hi-do les coses que fas en relació als escacs. Però explica'ns una miqueta quina tasca fas al Club Escacs Llinars. La meva responsabilitat més important és la de director de l'Open. Uh-huh. Però una mica a Llinars treballem una mica en equip i jo porto més, col·laboro més en temes d'escacs i ciutat, tot el que són activitats de l'àmbit social. Suposo que després parlant de l'Open, bàsicament, dir-te que col·laboro, per exemple, amb l'organització del Calculín, no sé si coneixes el projecte, molt bé, els intercanvis que fem, amb un curs francès, també vam fer-lo amb Andorra, i activitats socials que fem al club. Bueno, ara, diguéssim, amb el Covid la cosa està una mica parada, baixa, però la idea és retornar-les. I ara, per exemple, tenim la idea de presentar un llibre d'un autor llinarsec que ha fet una novel·la sobre els escacs, La dama de València. Com es titula, perdona, el llibre? Com es titula el llibre? La dama de València. La dama de València. Sí, està plantejada a cavall entre el Renaixement i l'edat mitjana i és l'aparició de la dama, de la peça de la dama. Ah, i a partir d'aquí ha desenvolupat una petita trama. Ah, que interessant. Promet el llibre, sí. Promet. Ah, sí, molt bé. Escolta, Jaume, m'ha trobat amb una curiositat aquella de referida tot just al Calculín, que, clar, l'any passat, no, si no m'equivoco, vàreu fer també una seu aquí a Catalunya Nord, no, del Calculín. Sí, sí, ja portem, en Catalunya Nord ja portem 3 anys fent-lo. Menys la pandèmia i tot, però en tot cas la cosa molt interessant era que un nen d'aquí de Llinars, de cop a volta, després l'estava ficant en un torneig que estàvem fent, i resulta que surt amb bandera francesa. És a dir, que allà deu ser que en presentar l'informe per la Federació Francesa van veure que no tenia codi FIDE de cap país i l'han fet francès. No sé si el tema s'ha arreglat o no. Sí, jo crec que es va arreglar. Jo no lo portava directament. Crec que el tema és que, clar, el Calculín és un torneig de promoció i hi ha molts jugadors que no estan federats. Evidentment, quan arriben a la fase final, se'ls ha de federar. I suposo que abans participaria, diguéssim, al campionat francès i abans agafaria la fitxa francesa. Però em sembla molt el tema. Jo crec que es va solucionar correctament, Sí. A mi tampoc em consta que això tingués continuïtat, però ho vaig comentar amb els pares en el seu moment, però, és una anècdota. Jaume, una pregunta que fem a tots els nostres convidats. Com et vas enamorar dels escacs?
Uf, bueno, tinc molt, molt, molt clar el record. Mira, tindria uns 7 o 8 anys. El meu pare no és jugador d'escacs, però resulta que un estiu, bueno, van fer vacances amb el meu tiet i, bueno, cada tarda estaven jugant. I jo, bueno, estava allà mirant, no em feien ni cas, però el tema és que, bueno, vaig aprendre a jugar als escacs simplement mirar-los. Que bo. Val? Al cap d'una setmana ja guanyava el meu pare, tampoc em passava dit, però bueno. Devia estar content. I bueno, doncs sí. Diguéssim que des de molt petit I si ja guanyaves amb el teu pare, llavors quins altres contrincants t'estaves inventant llavors? No, ja després, ja d'adolescent, me vaig ficar en un club i tal, però no, inicialment no. No vaig competir. A més, diguéssim, ja tinc la meva edat i ja sabeu que les coses han canviat molt. No, els escacs d'ara no són els que havia fa 35 anys. Sí, sí. Escolta, i allò que ja has mig comentat de la, o sigui, de l'activitat del dinars, quines coses aquí pots destacar de la rabiosa actualitat del dinars? D'actualitat? Bueno, bàsicament ja veieu que estem ara, esperem ja que sigui ja l'última, estem sortint de tot el tema d'aquest del Covid, i bueno, diguéssim que durant aquest temps fem molts esforços per mantenir l'activitat, i la veritat és que a nosaltres no s'ha anat malament. En aquest moment tenim 70 jugadors entrenant amb nosaltres, que és la xifra més gran que hem tingut mai. Per tant, no ens podem queixar. Ara, de què es tracta? Pues es tracta de rellençar-ho tot en quan les circumstàncies ho permetin. Val? Hem tornat a les classes presencials, però bueno, mantenim un sistema híbrid en el cas de que hi hagi algun jugador que estigui confinat. Pues vam fer una petita inversió i bueno, també, diguéssim, el jugador confinat pot rebre els entrenaments de forma telemàtica. S'ha de dir que el Club Escacs Llinars és un dels referents catalans dels escacs base. Vull dir que sempre heu tingut molts alumnes subs, i això és molt d'agrair, no?, per potenciar els escacs des de la base. Escolta'm, quin repte principal us heu fixat al club aquest any? Bueno, lo que he comentat, una mica recuperar al 100% les activitats que ja feien abans del Covid, no? Lliga Catalana, mantenir la categoria. El tema per edats, bueno, és complicat mantenir el nivell tan alt que tenim, però bueno, intentarem continuar en la mateixa línia. I després les activitats que ja feien, tornar als intercanvis, volem ampliar el tema del calculí en algun club de fora de Catalunya, estem tenint converses, a banda de Catalunya Nord, eh? I bueno, tornar a la segona divisió estatal, que ja van fer aquest any, mantenir-nos a primera i bueno, a poc a poc, tenim un equip molt jove, una cantera molt amb moltes possibilitats d'anar progressant, no? I bueno, i per últim, bueno, el cas que a mi m'ha afectat molt, no? El tema de l'Open. L'any passat, diguéssim que estem contents a nivell organitzatiu, però eren els inicis de l'obertura de la pandèmia i la participació, pues, volem ampliar-la molt més. Mantenim l'escenari, mantenim l'auditori de Llinars, que és fantàstic, les instal·lacions són fantàstiques, amb aire condicionat, bueno, se juguen amb unes condicions molt, molt bones. I tenim preparades, pues, feites millores per a que els jugadors gaudeixin i estem molt a gust jugant amb nosaltres. Per aquells dels nostres oients que no ho saben, l'Open de Llinars tot just ja ha entrat en el circuit català i comença el dia 25 de juny, l'endemà de Sant Joan, si vosaltres més endavant, els nostres oients de Catalunya Central, si teniu la idea d'apuntar-vos a aquest torneig, sí, efectivament és una bona idea. Sí, sí. Concretament comencem el 25 de juny, que és dissabte, i és fins al 3 de juliol. Perquè allà mana la seqüència, perquè el dia 4 ja comença el Barberà, i si l'any passat, és a dir, el 2021, el torneig de Barberà es va celebrar el mes de novembre, això va ser una excepció, i de cara a aquesta temporada, l'Open de Barberà recupera les seves dates habituals del 4 al 12 de juliol. Exactament. Jaume, fes-nos una miqueta d'història d'aquesta Open.
Bueno, el Open es la es de alguna manera es la continuació de l'Open que teníem abans, que feien durant tota la primavera. Per tant, diguéssim, ja té la seva solera. El que passa que, bueno, van decidir pel tema del... Bueno, per un lado, cansament, perquè l'anterior Open lo feien cada cap de setmana. Uh-huh. I muntar i desmuntar era per nosaltres una cosa molt, molt cansada, molt esgotadora. Uh-huh. Penseu que en alguns moments havíem arribat a tenir entre les diferents categories 13 jugadors. Déu-n'hi-do. Per tant, era realment molt cansat. Uh-huh. I, bueno, van decidir concentrar-lo i, bueno, i aprofitar l'oportunitat que ens presentaven per poder presentar-lo com a tornés candidat al circuit, uh-huh. Cosa que, com ja has comentat, ja som. Sí, efectivament, perquè el torneig que teníem per aquestes dates era el torneig l'Open de Montcada, o sigui, no va tenir continuïtat el seu moment i pràcticament de seguida la vostra junta directiva doncs, va tenir aquesta idea, que a mi em sembla fantàstica, d'això. De prendre el relleu, és a dir, que organitzar una cosa allà a Linares. Escolta... Sí, m'agradaria sí, que estem parlant del tema d'agrair sobretot a l'Ajuntament tota l'ajut i tot el suport que s'han donat. Perquè ja dic, el tema de tenir l'auditori per nosaltres és tot un luxe, tot un privilegi. No, és evident, perquè tots aquests tornejos depenen molt, molt, molt d'instal·lacions municipals i si hi ha unes instal·lacions municipals de nivell, això ajuda moltíssim, evidentment. Jaume, i toquem una mica el tema del projecte Escacs a l'Escola. Tu com hi participes? A què consisteix aquest projecte? Bueno, jo no m'encaria en un tema molt més ample. Per mi, els escacs a l'escola és la punta de llança de lo que volem fer. Ara me canvio de barret, eh? Ara me passo a la junta directiva de la federació. Mm-hmm. Vale, molt bé. Barret canviat, ha acceptat el canvi de barret. Val. Clar, si no, no ho explico. Vale. Bàsicament, ja dic, el tema de les cases escoles ja porta molt temps treballant. Ara, diguéssim, al setembre complirem 10 anys. I una mica és la idea que està incorporada en el programa que va presentar Pep o amb tot el nostre equip, de fer els escacs presents a la societat, que se senti parlar dels escacs. Mm-hmm. I bueno, la idea una mica és que això, primer, és bo, i segona, d'una forma indirecta, potenciar també que en un futur pues, tinguem nous jugadors i que, bueno, que els escacs tinguin una presència més important a Catalunya. En quant als escacs a l'escola, pues, bàsicament, el projecte parteix de la declaració del Parlament de Catalunya de l'any 2010, on, diguéssim, es van declarar els escacs com a utilitat pública. Mm. I, diguéssim, en aquesta declaració s'estava el govern de la Generalitat doncs, a fer activitats de foment dels escacs. I, bàsicament, en l'àmbit del lleure, de la salut, els escacs terapèutics i en educació, en ensenyament. A partir d'aquí es van fer declaracions. Catalunya va ser pionera. Pocs anys després va sortir una declaració el 2012 del Parlament Europeu, en el mateix sentit, i del Parlament Espanyol el 2015. Sí. Diguéssim que bueno, ja portem 10 anys i bàsicament l'objectiu és que els escacs tinguin presència dintre l'horari lectiu als instituts i escoles. Aquesta és una mica la idea. La vessant que tenim nosaltres, i jo també l'he anat canviant a partir de l'experiència que he tingut, no és competitiva en el sentit de... Creiem que això ja aquesta funció ja la fan els clubs. Si tenim algun jugador d'escola que ho fa bé, pues automàticament lo derivem als clubs. La idea una mica és utilitzar els escacs com a eina didàctica, com a instrument. Hi ha alumnes que estan molt interessats, apassionats pels escacs, i és aprofitar aquesta passió que tenen, val, per treballar altres aspectes, altres habilitats que puguin ser interessants per ells. No és només la pel·lícula aquella que tenen tots clars de que se desenvolupen habilitats de tipus cognitiu, de càlcul mental, sinó que està clar que perquè en estudis que s'escàs milloren el rendiment acadèmic dels alumnes, ajuda a educar en valors, o sigui, té tot un seguit de vessants que van molt més enllà de merament la idea que tenim del jugador d'escacs que calcula, que... Mm. Val? Bueno, podríem parlar molt... Sí, no, però fa no molt bona pinta, massa. Fa molt bona pinta, Jaume. Jaume Galloso, sí. Membre de la Junta del Dinars, membre de la Junta de la Federació Catalana d'Escacs, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies a tu. Un plaer, un luxe. Gràcies, fins la propera. Gràcies, Jaume.
Molt bé, i nosaltres seguim amb la secció cinèfila del programa a càrrec del Lluís Orenya. Lluís, quina pel·lícula ens portes avui? A veure, com que aquesta setmana va ser el 17 de gener, és una data històrica pels escacs, dos grans jugadors, un és el naixement d'en Ferran Genís, però... I l'altre... Un salutacions, en Gerard, en Ferran des d'aquí, des del programa. I l'altre és la mort d'en Bobby Fischer, vale? Correcte. Que ja fa 14 anys, i per tant, com que en Ferran no té cap pel·lícula, hem triat en Bobby Fischer. Molt bé, vale? Molt bé. En Bobby Fischer, bueno, la pel·lícula aquesta en castellà o català és el cas Fischer, uh-huh. En anglès és Pawn Sacrifice, vale? Uh-huh. Però bueno, ja sabem que les traduccions no... Sí, són fabuloses. Sí. No, doncs... tampoc s'ha de traduir exactament, és a dir, això, uh-huh. Cadascú sí, dels sí, directors sí. Té la seva idea. Després, doncs la pel·lícula aquesta és una mica bastant biogràfica, vale? Comença amb en Fischer, això, que comença bueno, aprèn a jugar escacs, el tio és un que només vol guanyar, uh-huh. No li agrada fer taules, sembla que només li interessa els escacs, no es fixa, no, és que no presta atenció a les escoles, no, res. Lleugera obsessió, vaja. Sí, obsessió total, a més, bueno, ell és de descendència jueva, és època de la Guerra Freda, uh-huh. Vull dir que sembla que li mengen el coco i sempre està antijueus, anticomunista, bueno, psicològicament no estava gaire fi. No estava puesto. Exacte. Ara, evidentment, té un talent innat amb els escacs. Amb 14 anys queda campió del món de... Ai, campió d'Estats Units. Mm-hmm. Valent. 14 anys, és joveníssim. Sí. Uns anys més tard la va guanyar amb tot victòries, uns quants. Vull dir que... Després també a la pel·lícula aquesta es concentra amb el duel del Mundial que es fa a Reykjavik, el 72. Mm-hmm. Valent. També a la pel·lícula tots els tornejos i això es veu que va posant pegues, és un jugador molt bueno, exigent per dir-ho de forma sí. Aquí en diria educada. Torre collons directament, sí. bé. Hi ha una anècdota que no és d'aquesta pel·lícula, que es veu que a Mònaco el príncep va convidar tres jugadors dels Estats Units, però va dir, però un ha de ser forçosament Bobby Fischer. Uh-huh. I a l'any següent va ser tres jugadors, però que no vingui Bobby Fischer. Forçosament que no vingui el Bobby Fischer. Però, creu i ratlla. Sí, sí, perquè es queixava de les sales, de la públic, sempre està demanava uns calés, li donaven, i quan era hores abans de jugar, en vull més, o m'ho doneu, o, i sempre exigències i problemes, i bueno, el que has dit tu, un toca collons. I bueno, també va, abans d'arribar al Mundial aquest, un rècord històric de 18 victòries consecutives, que avui actualment això és impensable, perquè guanyar 18 amb jugadors d'elit amb un... Dificilíssim, eh? Mm. I bueno, i quan queda campió, bueno, que en el maig va faltar alguna partida, impressionant, eh? I bueno, quan va quedar campió l'any 75 ja no es va voler presentar, va desaparèixer del mapa. I bueno, va tornar al 92, mm-hmm. per jugar a Jugoslàvia, mm-hmm. I com que els Estats Units havia fet un boicot econòmic, bueno, ja el volien engarjolar. I va tenir sort que Islàndia el van acceptar, i bueno, va viure els últims anys allà a Islàndia fins a l'any 2008. Qui és l'actor que fa de Bobby? Perquè ara no recordo. Sí, és l'Spiderman, el Tobey Maguire. Exacte, que fa un paper, jo fa anys que la vaig veure aquesta pel·lícula, però fa un paper espectacular, el Tobey. Bueno, jo he vist, no? Sí, però he vist algun vídeo en Instagram que es veu que es van trobar... Si no heu vist l'última de Spiderman, tapeu-vos a les orelles. Spoiler, eh? Spoiler, alerta, alerta. Que es veu que es van enxampar els tres en un aeroport, i en Tom Holland molt bé, molt content, saludant a la gent, l'altre nom, el Garfield,
El segon Spider-Man, no me'n recordo, però també molt, molt, molt simpàtic, i el Tobey Maguire amb una mirada que mata, que... Ah, sí? Sí. Però bueno, s'ha de reconèixer que la pel·lícula fa molt paper. No, sí. Molt bé. Sí, és que... Bueno, Fisher total, eh? Fisher total. Que això, que només vol guanyar i que no li importa matxacar la gent i que ell i res més, eh? Vosaltres la coneixeu, l'anècdota del Fisher de Buenos Aires? Quina era? Aquesta és molt bona. Després de jugar un torneig, una partida, els dos àrbitres del torneig, que no recordo els noms, el conviden a sopar. Vale? Van a sopar tranquil·lament. Ah, sí. I llavors, quan surten de sopar, agafen un taxi i es veu que el taxi... Havia de portar-lo a l'hotel. Al seu hotel. I es veu que el taxi no va passar pel camí habitual pel qual passava el Fisher. Va notar que el tio es va començar a emparanoiar, es va pensar que el volien segrestar, total, que amb un semàfor va baixar del cotxe, es va fotre a córrer, els dos àrbits de darrere intentant explicar-li que no passava res. Sí. Una estampa meravellosa. Sí. Fa poc ha sortit això. Sí. Té moltes anècdotes, eh? També me'n recordo que en unes Olimpiades no li va signar la partida amb Nerjov, em sembla. I el que passa, Nerjov va ser cavaller i no va voler ficar problemes, però que... Bueno, i la d'en Pomar, que li va, Pomar li va demanar taules i que, no, que hauria d'estar prohibit demanar-li taules a ell amb un peu de menys. Sí. Déu-n'hi-do. Fantàstic. No, i l'altra cosa, que aquesta pel·lícula ja és més escaquística. Si les anteriors es podia... Si no t'agraden els escacs, les podies veure i et podia agradar, aquesta ja has d'estar ficat més en el mundillo, eh? Sí, o també per fer una mica de fer-te idea una mica d'una figura històrica, perquè el Fisher jo penso que és una figura que transcendeix el món dels escacs, eh? Tot això de la Guerra Freda va ser un moment molt, molt tens entre Rússia i Estats Units, per tant, està inclús a nivell històric, que penso que és una pel·lícula, t'agradi o no t'agradi els escacs, que pot ser interessant. Bueno, i a nivell també professional pels escacs, jo crec que també va influir molt, eh? Perquè abans suposo que només es feien els tornejos i premis, i suposo que a partir d'ell va aconseguir que si els donessin alguna prima abans de jugar, vull dir, suposo que ell va obrir les portes per professionalisme escacs. Uh-huh. Els russos abans sí que estaven molt, molt ben cuidats pel seu país, però... Uh-huh. És veritat. Vladi, l'has vist la pel·lícula tu? Sí, l'he vist, sí. Va agradar? És interessant, evidentment, sí. Aquesta que crea afició, evidentment, i el Lluís té tot el de raó, que el protagonista, o sigui, encarna molt, molt bé. Doncs Pues molt bé, Lluís, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I ara tenim la següent secció a càrrec del mateix Vladimir, la mirada de l'àrbitre. I jo tinc entès, Vladi, que hi ha hagut algun canvi de normativa que ens hauries d'explicar? Sí, exactament. O sigui, el dia 1 de gener, i curiosament jo he arbitrat un torneig a Roquetes de Mar, que vam començar el festival, que en un any va començar el dia 4, i curiosament ja en aquest festival doncs, ja s'aplicaven les noves regles. El que ens toca a nosaltres més és un canvi en la normativa en quant al temps que... podem jugar a les partides. Uh-huh. Perquè si coneixeu els 120 minuts per jugador, per exemple 90 més 30, uh-huh, abans s'aplicava si hi havia almenys un jugador de ELO 2200 FIDE o superior. Uh-huh. Ara aquest listó s'ha pujat a 2400. Uh-huh. Llavors, a partir, si tens almenys un jugador de 2400 ELO FIDE, sí, estàs obligat a fer 120 minuts per jugador. Val. Per tant, en particular, doncs, una de les possibilitats és de fer 90 més 30. Després, fins ara, fins al dia 1, fins aquest any, la franja següent, on cada jugador havia de disposar de 90 minuts, es limitava a ELOs inferiors, ELOs FIDE em refereixo, a ELOs inferiors a 1.600. Uh-huh. També 200 punts més, ara fins a 1.800. O sigui, allà, a partir d'aquell, si tens un jugador de 1.800, uh-huh, almenys un jugador de 1.800, estàs obligat a donar 90 minuts per jugador. Per exemple, fer 60 més 30 d'increment. Si no en tens cap, és a dir, si l'ELO internacional màxim,
que tenen jugadors és de 1799, FIDE, doncs ho pots fer en 60 minuts. 60 minuts per jugador per tota la partida. En particular, això s'aconsegueix amb un ritme de 30 minuts de temps fix més 30 segons d'increment. Perquè, o sigui, això es calcula com si la partida durés 60 jugades, però això és de sempre. Ja, és el que t'anava a preguntar, suposant que arribin aquest número de jugades. És igual, però la conversió aquesta, quan es considera quant de temps, si tens el temps fix més l'increment, això es calcula suposant que una partida dura exactament 60 jugades. Per tant, el temps fix més 60 vegades l'increment. I d'aquesta manera, doncs això, 30 minuts de temps fix més 30 segons d'increment et dona exactament això. 60 minuts en total. Això qualsevol torneig. Sí, qualsevol torneig que vols validar per ELO-FIDE. Per ELO-FIDE, o sigui que no afecta a tornejos, per exemple, que només valguin per ELO català. No. Evidentment, clar, són normatives. I una coseta més, que a nosaltres de vegades ens toca jugar amb un jugador amb el qual tenim més de 400 punts d'ELO-FIDE de diferència. Llavors, han fet una modificació que ara, bé, de cara a aquells jugadors que tenen, per exemple, un GM de 2600 i tal, fins ara, sempre, quan la diferència aquesta, m'ofereixo al ritme clàssic, passava de 400 punts, llavors se suposava que la diferència era de 400 punts justos i es calculava l'increment d'ELO. Llavors, ara això s'aplica només amb aquell jugador amb el qual hi ha la diferència més gran. Per exemple, amb un jugador tens diferència de 750 punts. Sí. I amb un altre tens 500, i amb un altre tens 435. Val? Llavors, només l'umbral aquest de 400 s'aplica al jugador amb el qual tens la diferència més gran. I amb tots els altres, segons la taula. Per tant, o sigui, el jugador fort, teòricament fort, tindrà menys variació d'ELO, guanyarà menys punts en aquelles partides. Clar. Perquè se li homologa només una. Aquesta es fa la reconversió en una. Bé, hi ha una altra sèrie de coses. Per exemple, una de les curiositats, que ara, per exemple, si fas un torneig amb normes de mestre internacional, de gran mestre, abans havies de forma obligatòria, doncs, adjudicar l'increment de 30 segons. Ara pots fer 120 minuts, com hem dit, a finish. Carai. Però crec que, bé, el sentit comú guanyarà, perquè, o sigui, això és com ben dius tu, Sergi, és molta càrrega mental, i sobretot, bé, si un jugador té, no sé, una dama de més i li queden 30 segons, seria injust, no? Seria una mica injust que guanyés la partida només per bandera. I no? Aquests nivells, a més a més. Però si és a finish, després ja no s'apunta als últims 5 minuts? O... Ah, exacte, sí. S'aplica tota la normativa aquesta, que en menys de 5 minuts de rellotge pots deixar d'apuntar la partida, i llavors, clar, els àrbitres també haurien d'estar allà apuntant les partides, els moviments, si no no hi ha retransmissió en directe, que de certa manera et pot ajudar, però un àrbitre, diguem-ne, el comportament clàssic de l'àrbitre és que has d'estar allà i anar registrant les jugades, perquè com després, per exemple, 50 jugades o triples repeticions i històries d'aquestes, bé, o sigui, per tant, hi ha molta teca darrere d'això, però hem cobert allò que ens interessa més als jugadors. Doncs molt bé, prenem nota, Vladimir. Agenda escaquística, suposo que no hi ha massa res a banda de la Lliga Catalana. Ha començat la Lliga Catalana, el moment d'emissió d'aquest programa ja veurem si hi ha hagut incidències o no, com anirà el tema dels certificats Covid. Evidentment, a Barcelona els grans clubs segueixen fent els seus tornejos, però aquí, arreu nostre, no hi ha res a destacar de moment. Pues molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Torró, a la part tècnica, Lluís Orenya, moltes gràcies, Vladimir, moltes gràcies a tots vosaltres, oients, ens veiem la setmana vinent, salut i escacs.